Presentem els nostres convidats d'avui, tres periodistes. En primer lloc, en Roberto Villarreal, periodista, corresponsal d'Europa Press, corresponsal també del Mundo y exdirector del Diario de Tarragona. Buenas tardes, gracias por venir. Buenas tardes. Bienvenido, porque es la primera vez. Sí. Siempre hay una primera vez para todo. Exacto. Gracias. Pitu Terrassa, que és el director, editor del tottarragona.cat, el diari digital, un conegut ja a la casa, perquè tu sí que ja ets present en moltes tertúlies de la casa. Benvingut de nou. Moltes gràcies i encantat. I d'Oliver Márquez, que és periodista, redactor de Notícies TGN del setmanari. També gràcies per venir de nou. El Corte Inglés és positiu per Tarragona i pel comerç, no és positiu, afectarà, no afectarà? Roberto. Hombre, yo lo veo desde una óptica muy positiva para la ciudad. Como decías, todas las ciudades de primera división pues tienen un establecimiento comercial de estas características. Yo creo que el pequeño comercio también puede recoger los frutos de esa afluencia de gente. Pitu, com lo ves? Com ho veus? Jo fantàstic, jo penso que és un dels fets més importants que han succeït a la ciutat de Tarragona, o l'àmbit territorial, com es diu ara, des de l'obertura de Port Aventura o després pel que fa a la ciutat, la declaració de Tarragona com a patrimoni, encara que crec que aquest fet s'ha aprofitat menys. Tot el que sigui positiu, tot el que faci que vingui més gent a Tarragona és fantàstic, i el petit comerç o el mitjà comerç, jo estic una mica acostumat que sempre em posen una mica el crit al cel, no? Sempre, però jo penso que s'ha d'aprofitar. Insisteixo, per mi és una excel·lent notícia i dissortadament per l'alcalde de la ciutat, el senyor Ballesteros, serà de les poques positives que portem en el seu mandat, però recordem que aquesta història la va portar a terme CiU, Convergència i Unió, en el seu moment, i ha col·laborat molt també l'actual govern, però em refereixo que tal, hi ha oportunitat, en parlarem, però penso que la ciutat de Tarragona està mancada de bones notícies. No? Oliver. Jo estic molt content perquè la iniciativa privada ha demostrat una vegada més davant de les administracions i de la ciutadania doncs, que si es volen fer les coses es poden fer. Hi ha els terminis anunciats i tot això. Sí, però aquests no han fallat, eh? Aquests van dir tal dia i tal dia. Aquests van dir que a la tardor obrien i realment a la tardor han obert, no? I crec que és molt bo per la ciutat de Tarragona, no? El comerç tarragoní de tota la vida, de les famílies tarragonines que tots coneixem i que ara tenen l'oportunitat d'aprofitar-se d'un fet com el Corte Inglés. El Corte Inglés, almenys en aquesta legislatura, no sé si coincidiràs amb mi, és el fet que consolida la capitalitat de la ciutat de Tarragona en el territori, més enllà de declaracions polítiques, d'intencions, això són fets, i que una empresa com el Corte Inglés decideixi instal·lar-se i apostar per la ciutat de Tarragona demuestra la capitalidad de la ciudad, no només al Camp de Tarragona, sino a todo el sud de... Vamos a traer a llevar la capitalidad. A ver, yo creo que tampoco hay que... es decir, es una excelente noticia, como decía Pitu, para la ciudad, pero que nadie se olvide, pienso yo, de la tradición comercial de Reus, y que Reus, es decir, está ejecutando ahora mismo un proyecto a través de Metro Bacesa. Bueno, el Corte Inglés ha gastado 165 millones de euros, que es una barbaridad, es una inversión enorme, como quizá de las más altas que se han hecho en las últimas décadas. Pero bueno, el de Metro Bacesa creo que son 120 millones de euros, o sea, va a ser otro monstruo comercial. Entonces, en este tema de la capitalidad, bueno, hay que ver que Reus, digamos, a la chita callando, acaba de inaugurar un centro de emergencias para toda Cataluña, acaba de inaugurar una nueva terminal en el aeropuerto, que es bueno de todo el camp, pero bueno, que está situado... Tendrán que aterrar avionetes d'aquests de comandament a distància, perquè... Pero bueno, yo hablo como inversión en infraestructura, acaba de inaugurar un hospital de última generación con todo lo que lleva. Entonces, me da la sensación de que, eso, menos discusión sobre temas de veguerías y capitalidades y un poco la chita callando, han hecho los deberes y bien. Jo penso que des de Tarragona sovint estem massa acostumats, o ens agrada molt criticar la ciutat de Reus. A mi el que fa la ciutat de Reus, la societat civil de Reus, els polítics de Reus, em sembla perfecte, fantàstic. Hauríem d'aprendre a Tarragona per saber fer el mateix. I a partir d'aquí establim sinergies, col·laboracions, que a Reus es parla, perquè ja em consta que l'alcalde i altres polítics de la ciutat s'estan movent molt per contrarrestar l'efecte Corte Inglés, que no sé si estableix una capitalitat, però la capitalitat comercial, jo crec que sí. S'està movent molt per portar, per exemple, franquícies de la importància de l'FNAC o de l'IKEA a la ciutat de Reus. I jo penso que tot això és bo pel que es diu al territori. Estem parlant de 10 minuts
5 minuts, depèn d'on visquis, d'una ciutat a l'altra. Per tant, me sembla que és important, és molt bo i és molt positiu. I penso que no cal donar-li més voltes. Jo el que demanaria és que el Corte Inglés es presentés a les properes eleccions municipals de Tarragona, perquè segur que guanyava i de més de carrer. Probable és que en el seu moment Ciu va lluitar molt perquè vingués de Tarragona i Reus també va lluitar molt perquè des de Reus finalment Pinto de Sort o l'Encert han negociat que vingués a la nostra ciutat i d'això s'han de sentir molt satisfets. El que jo no tinc clar és si demà passat, com deia Roberto Ben, en 26 passat, amb el mercat central, perquè aquest sí que porta cua ja, 3 anys amb una carpa. Ara sembla ser que es farà una inversió molt important, i l'alcalde de Tarragona en aquest mateix estudi deia que era la inversió més important que s'havia fet a la història de Tarragona, 30 milions d'euros, i sembla que també la llum ja es veu tant pels comerciants que treballen a dins del mercat com pels comerciants que estan als carrers del voltant i que també han patit la situació del mercat. Sí, bueno, el problema aquí jo crec és que més que... Jo no discuteixo la bona voluntat i les ganes de solucionar el problema de la plaça Corsini i de l'Ajuntament, perquè són els primers interessats en que això se solucioni, no? I els primers són els comerciants, els veïns de la zona, dels quals no es parla mai, però que són gent que viuen allà i fa anys que han de conviure amb obres, que són molestes sempre, però clar, el problema és que tot i que comencin les obres ara, al gener, posem, estaran 2 anys més amb obres, o 3, com a mínim, i ja seran 6 anys, pràcticament, no? Això sí no apareix un romà, que sempre apareix. O que no faltin diners, perquè les perspectives tampoc no són molt bones, no?, de cara a l'any vinent, que hi hagi diners per fer-ho, tot això, no? La voluntat hi és, s'ha de fer, jo crec que surten una mica en desavantatge en la cursa aquesta per intentar modernitzar i potenciar el sector comercial de la ciutat, perquè clar, tenen aquesta xacra a sobre que no podran, que no és culpa d'ells, però s'hauran d'espavilar i bueno, confiem que sigui així. Jo crec que els periodistes som els primers i els segons i els tercers que volem publicar notícies. És impossible, no es dona cap fet que ens permeti parlar bé del mercat central. I no és una qüestió política, és una qüestió de fets. És el que dèiem abans, no? La política parla de... Creo que me parece que una de las piedras de toque importante para que el proceso de inicio de obras se lleve adelante es el tema que tanto preocupa a los comerciantes de la gestión del aparcamiento. Porque ellos cuando se trasladaron a la carpa provisional, en la que creo que además ahora justamente en octubre van a hacer 3 años exactamente, pues bueno, habían hablado de una gestión pública de ese parking para que los clientes tuviesen un aparcamiento fácil y relativamente barato ahí debajo. Entonces, pero yo ahí sí que he visto desde el ayuntamiento, me imagino que vosotros lo habéis visto parecido, pues como 2 voces diferentes, ¿no? Por una parte escuché unas declaraciones de Pau Pérez que hablaba de gestión privada. El alcalde, sin embargo, comenta que no está decidido, pero me parece que es un tema que sí, se debe hablar con claridad ya, ¿no? Pues si es necesario para acometer la inversión que se tenga que hacer una concesión administrativa, pues bueno, que se diga ya y que se ejecute. Si es una decisión política, pues que se haga, ¿no? Pero yo creo que no conviene el seguir manteniendo pues incertidumbres, ¿no? Sobre... Però aquest mareig de la perdiu és constant, amb aquest tema, vull dir, portem molts anys i cada un diu una cosa, per una banda el Sergio dels Ríos, per una altra l'alcalde, per una altra el Pau Pérez, per una altra els venedors del mercat. Parlant dels venedors del mercat, jo crec que s'han de queixar i volen unes instal·lacions dignes, com se van prometre. Però vaja, jo crec que els venedors del mercat estan contents d'on estan ara mateix. Los de la carpa son los beneficios. Jo penso los que mejor están dentro de los que estan s'està guanyant tant o millor la vida que abans. Estic d'acord amb el que deia l'Oliver, que els més perjudicats i els que més en part són els veïns, que estan patint des de fa molts anys aquestes obres que obren, que tanquen. Aquesta és una de les coses que no s'entenen, no? I els comerciants també de l'entorn. Un carrer que te l'obren un cop, no, ara el tanquem, ara el tornem a obrir per un cas, ara el... En fi, jo crec que les obres s'haurien de fer d'una altra manera. Per altra banda, és cert que és una inversió molt important. El govern Ballesteros té garantits 26 milions mitjançant crèdits amb 3 entitats financeres, però queden els famosos 8 milions de l'Estat, que sempre es diu que estan a punt de signar-se, que està a punt d'arribar, que la setmana que ve, que la passada... En fi, no arriben aquests milions. Vosaltres creieu que la ministra Chacón ja se'n recorda del mercat central de Tarragona? La ministra Chacón no se'n recorda ni de Tarragona. Això està clar. Aquesta és una constant, i ho dic de veritat que em sap molt de greu. És una constant en aquesta ciutat. El que es diguin coses que després no es compleixen. El senyor alcalde va dir fa un mes
que Adif invertiria 17 milions en l'estació de Tarragona i que la primera fase de les obres es licitarien aquest mes de setembre, el passat mes de setembre. Estem a 6 d'octubre i no s'han licitat aquestes obres. Tot això s'ha d'explicar, no es poden fer volar coloms constantment. I és una constant en aquest govern, insisteixo, ja em sap greu, però és que és així. És així, i amb el mercat està passant exactament el mateix. Van a Madrid a negociar, i va un i va l'altre, hi ha un cert, i vull ser benèvol, descontrol. Hi ha hagut fins i tot una mica... Si em permeteu, de totes maneres estem en un mal moment per assegurar i per garantir projectes. Estem davant d'unes eleccions al Parlament de Catalunya d'aquí un mes i mig o d'aquí 2 mesos. Després empalmarem precisament amb les municipals, després amb les generals. I és molt difícil que hi hagi governs ara que, encara que ho garanteixin, és molt difícil que després ho puguin complir. I amb la situació de crisi. I amb la situació de crisi que això és el que més compromet els ajuntaments no tenen ni un duro, i això ho sabem tots, i els primers no tenen ni un duro. I les administracions tampoc. Per tant, s'ha de ser molt prudent a l'hora de prometre certes inversions. Bueno, però és que els venedors del mercat i la gent d'allà, en determinats moments, davant d'aquesta situació, han demanat tranquils. No toqui més la pena. Quan tinguem diners ja ho farem, ¿no? Y si cal esperar 3 anys, esperem, pero no... Sí, de todas maneras, a ver, yo lo que sí creo que es significativo es, aunque no sé valorarlo si es tan buena noticia o mala noticia, que un ayuntamiento firme créditos por 26 millones de euros. Es buena noticia en el sentido de que yo creo que el proyecto del Mercat Central por fin está garantizado, independientemente de que lleguen los 8 millones del Ministerio de la Vivienda o que se haga una... I al final podem arribar als 50 milions. Sí. Això és molt important. Sí. El gestor, sí, molt sí, important. sí. Hombre, yo pienso que es un proyecto estratégico de ciudad y me da la sensación de que por fin se va a cometer con la firmeza suficiente. Es la sensación que tengo. Efectivamente, todas estas críticas que comentaba Oliver, que dijeron, mira, por favor, no... La ciutat de la cultura europea al 2016 i a la primera fase doncs, Tarragona va ser descartada. Pitu, com valores aquesta notícia? Hem agafat projecció nacional i internacional només per participar? En absolut. No, la valoro com absolutament normal. Vull dir, Tarragona no podia aspirar a gaire més. En fi, com s'han fet les coses. A més, jo també crec que ha mancat molt de recolzament institucional per part, per exemple, de la Generalitat, no? Les altres candidates, en molts casos les va acompanyar el mateix president de la comunitat, aquí el senyor Montilla tenia una altra cosa que fer. Jo penso que tothom era conscient que era molt difícil que a Tarragona es va optar a aquesta possibilitat. Em consta que la gent que ha treballat a la candidatura ho ha fet molt de carinyo i intensament, però jo crec que és que no es podia treure més del que... S'haurien de fer moltes coses abans, i si estem dient que l'Ajuntament no té diners, que la Generalitat no té diners, que l'Estat no té diners, fent bastantes obres sí que es podria d'aquí al 2016, però jo crec que és una notícia que no ha sobtat a ningú. I així no ha estat un cataclisme. No, igual mejor, Sí, ens hem estalviat molts de caps, no? Clar, però sí que podria passar amb els Jocs de la Mediterrània de 2017, que aquests sembla que sí estan com molt més assegurats, entre cometes, tot i que assegurar és molt difícil, no? Però sembla que la candidatura de Tarragona per acollir aquests Jocs sí que té més pes. Hombre, es la única española. Ahora también cabe preguntarse por qué es la única española, ¿no? Porque dice, si es una... A mí es una cosa, la verdad es que yo creo que es una cita interesante y de potencial, ¿no? Pero bueno, que también te hace cuestionar, ¿no? Hablan el retorno de los Juegos Mediterráneos, pues hablan... I companyia. Vull dir, són un esdeveniment esportiu de tercera categoria avui en dia, i és així. Després, com abans comentàvem, pel que feia referència al 2016, tot del que es parla, d'aquestes inversions, d'aquestes piscines, d'aquests mars d'aigua, d'aquests camps de petanca d'1 milió d'euros, d'infraestructures, en fi, això és jauja, tot això requereix una inversió de l'Estat, en primer lloc, i de les administracions, Generalitat, per exemple, o Ajuntament. Jo veig molt difícil que aquestes inversions... Jo estaria encantat si tot això es complís, que els Jocs de la Mediterrània, encara que siguin de tercera, el 2017. Vull dir, jo crec que s'ha de tocar de peus a terra i s'ha de dir el que són els Jocs, el que podem aconseguir, i si venen, doncs, fantàstic, però no, un altre cop, utilitzo la frase, no fem volar coloms. Conscients del que volem, del que fem,
i no veurem històries de